La mofeta presumida. En arribar la primavera, la bonica mofeta quieta va treure el caparró de la lloriguera que tenia en un parterre de la plaça Major. Com que la queta era molt neta, va escombrar tota la placeta i va tenir la gran sort de trobar-se una moneda d'or. Em compraré un llaç de color salmó, que sempre m'ha fet il·lusió. Va sortir de la merceria amb un llaç preciós lligat a la cua i saltironant d'alegria perquè estava convençuda que era tan atractiva que tothom se n'enamoraria. Al cap d'una estona, un conill que passava per allà la va trobar tan bufona que ja s'hi volia casar. Però a l'acostar-s'hi per fer-li un petó, va notar que feia molta pudor i va fugir corrents, marejat com una sopa. Al cap d'un quart d'hora, un talp que passava per allà a la vora se'n va enamorar bojament i ja li parlava de casament. Però a l'acostar-s'hi per fer-li un petó, també va notar la seva pudor i va fugir esverat, tapant-se el nas amb la pota. Una mica més tard, la queta va sentir els miols d'un gat i es va girar embadalida. Quina veu més dolça i fina! Però a l'acostar-s'hi per fer-li un petó, el gat es va marejar amb la pudor i va estar a punt de caure en rodó. El gat va reaccionar a l'instant i va córrer com un llamp. La queta li anava al darrere, però va caure en un parterre que era ple de violetes. I en sentir tan bona olor, va pensar, ja tinc la solució. Amb les flors es va fer una polsera i uns quants collarets que li van anar de primera per dissimular l'olor dels seus pets. I l'aroma era tan plaent que els animals van tornar ràpidament. Tots volien ser la seva parella, tots, però ella només tenia ulls pel gat. I com que ell també n'estava enamorat, van decidir casar-se aquell mateix vespre. No ho facis, queta, que se't menjarà. No patiu, que em sé defensar. Després de la festa se'n van anar a la lloriguera i ell s'hi va acostar per abraçar-la, però ella es va pensar que volia caçagar-la i amb una clau de judo sorprenent el va deixar immobilitzat completament. Amb això la queta li va deixar clar que no provés mai més de mossegar-la, però el gat li va explicar que només li anava a fer una moixaina. I pots estar tranquil·la, perquè sóc pacifista i vegetarià. I aquesta és la història original de la mofeta presumida i el seu company ideal.